Hombre, yo no quiero entrar a polemizar sobre la opinión, ¿no?, de temas, porque no sé, no creo que la policía autonómica garantice la seguridad, y de hecho en Cataluña, que la tienen, están pidiendo en muchos pueblos que vuelva la Guardia Civil para esto. Pero en fin, ese no es. Yo lo que querría plantear dentro de esa visión de futuro del blog y de ese valencianismo, la experiencia de las Cortes Valencianas ha servido para algo con esa imagen de división interna y respecto al futuro y respecto al Congreso. Hablaba antes de la unión de intereses, como es lógico, electorales, porque entre los dos sumaban más, que luego no ha servido para configurar un grupo unido, pero hablando de Isaura Navarro, también ha estado en los grandes temas que de alguna forma la mayoría de los valencianos pues ha estado en contra del trasvase del Ebro, y como ha estado en contra de todo el follón, o liderando el follón del territorio. En fin, no veo que aporte personalmente una gran aportación social hacia el blog, pero sobre todo lo que me preocupa es si el blog, de cara al futuro, qué cambio tiene que hacer para superar ese listón o esa barrera que parece que continuamente tiene dentro de la Comunidad Valenciana, que está además en un listón, en una frontera pues muy atractiva para dar el salto, ¿no? Sí, bueno, contra el trasvase de l'euro està hasta el Partido Popular d'Aragón. És a dir, que jo crec que s'està imposant la realitat, no? I en el tema de l'aigua no hem de fer demagogia. No hem de fer demagogia perquè és un problema seriós. I el primer que haurien de demanar, si els candidats foren valencians, és demanar els drets de l'aigua que en aquests moments tenen els latifundistes de Castilla-La Mancha. Perquè Zaplana i Bono van ser els que van fer un pacte que van privar els valencians de 430 hectòmetres cúbics. I això és molt fort. I això està matant el riu Xúquer i està matant l'Albufera i està privant del reg dels llauradors de la Ribera. Això no es diu, no es parla, i això és una realitat. Nosaltres vam fer el compromís i, evidentment, el problema del compromís va ser el problema d'Esquerra Unida. El bloc està sumant, el bloc està creixent, i ara estem liderant una coalició que va en aquesta direcció de suma. Isaura Navarro va ser l'única diputada valenciana que es va dir que l'Estatut d'Autonomia que van pactar PP i PSOE sense consultar al poble valencià era un estatut de segona. Era una reforma de l'anterior estatut, no un nou estatut, l'única. I la prova és que aquest estatut ja s'ha quedat obsolet. No hem aconseguit ni una sola competència. I, per tant, podíem parlar de moltes posicions d'Isaura Navarro en el Congrés de Diputats que han sigut beneficioses per als nostres interessos. Esmenes de pressupostos, per exemple, d'Albufera. És a dir, ha sigut una veu digna. Què han fet els altres diputats, el del PP i el del PSOE, en la passada legislatura? Recordem alguna iniciativa d'algun diputat del PP o del PSOE? No n'hi ha, perquè van allí i són uns mandaus de les seues direccions centralistes i, per tant, hipotequen els nostres drets i les nostres necessitats. I torno a recordar, això no és el Levante feliç. Estem al 91% de nivell de renta d'Espanya. Haurien de ser receptors d'ajuda del conjunt d'Espanya. I, en canvi, cada any 3.000 milions d'euros van d'ací, d'esta terra, al centralismo. Eso no puede ser. Yo me quería plantear una reflexión. Si son ustedes conscientes de lo difícil que se lo ponen al electorado. Es decir, en ayuntamientos pactan con el PP, o pactan con el PSOE, o pactan con la forma de compromiso, con Izquierda Unida en las Cortes Valencianas. Casi se provoca por su pacto y otras circunstancias una ruptura en las Cortes Valencianas de Izquierda Unida. Ahora, en la campaña, en la precampaña, en la preparación de la campaña electoral y de las elecciones del 9 de marzo, se provoca el cisma en Izquierda Unida, y ustedes se me van de acompañantes, pero que la gente no sabe bien si son de derechas, si son de izquierdas, si son de centro, de qué lado están. Es decir, porque pactan por un lado, pactan por otro. Entonces, cuando ustedes les proponen al electorado que va a ser la voz valenciana en Madrid, ¿qué tipo de voz valenciana en Madrid? La veu valenciana que defensa els nostres interessos. Pero es muy fácil, es muy genérico. Sí, pero ¿con qué ideología? Nosaltres, en l'eix centralisme-valencianisme, evidentment som l'única opció valenciana present en tot el territori que va liderar la construcció d'una força valenciana que defensa els nostres interessos. En quina ideologia? Nosaltres ens definim de progressistes i hem pactat en Iniciativa, que és un partit que està situat a l'esquerra.
És a dir, no volem qualsevol país, volem un país d'alta qualitat. I un país d'alta qualitat ha d'apostar per la seva sanitat pública i per la seva escola pública. Cosa que, per desgràcia, estem a la cua d'Espanya, en llits hospitalaris, i estem a dalt d'Espanya en barracons escolars. No s'inverteix prou. Els 140 milions d'euros que va costar el circuit urbà de Fórmula 1 se podien destinar a altres coses. I estem a favor de la Fórmula 1, però en el circuit, el que diu Fernando Alonso. 140 milions d'euros. Nosaltres som una força responsable i pactem i volem governar, i en els molts ajuntaments tenim majoritàriament acords amb el PSOE, alguns amb el PP, però som una força constructiva. Fem una oposició constructiva o un govern responsable. Perquè entenem que la política no està per al lío, per a la crispació, per al conflicte, sinó per a solucionar els problemes de la gent. I el bloc vol solucionar els problemes de la gent. Dos coses.